El comissionat que treballa pel corredor mediterrani no sap res del possible canvi d'ubicació de l'estació intermodal projectada en un principi al costat de l'aeroport i que es podria aixecar a Vilaseca. Diu que encara està en una fase molt preliminar a la taula del Ministeri. Ho ha dit el coordinador del corredor del Mediterrani a l'estació del Camp de Tarragona en l'acte per commemorar que fa 160 anys Àlex Alonso s'estrenava la línia ferroviària entre Tarragona i València. La primera fase del corredor mediterrani fa 160 anys es feia la primera connexió entre el País Valencià i Catalunya. Aquí Josep Vicenç Boira ha deixat clar que la futura estació a Vilaseca estaria encara en una fase molt preliminar, però valora molt positivament els avenços dels últims temps. Més titulars, el radar mòbil de Vilaseca començarà a multar a partir del novembre. Fins ara només s'ha advertit als infractors. On es detecten més excessos de velocitat és a les zones com l'Avinguda Pere Moles i el Raval de la Mar. S'obre el trànsit l'Avinguda Lluís Companys d'Altafulla per descongestionar el pas de vehicles per l'antiga Nacional 340 i millorar la connexió amb la zona de mar. La falta d'acord entre els propietaris dels terrenys i l'Ajuntament ha retardat aquesta obertura 10 anys. El tancament de la protectora d'animals de Torredembarra podria deixar al carrer 300 animals. El propietari dels terrenys se'ls vol vendre. La protectora busca finançament per poder-los comprar o trobar famílies que vulguin acollir aquests animals. El Teatre Tarragona tornarà a pujar el taló a partir del 5 de novembre amb el clàssic d'Àngel Guimerà, La filla del mar. La nova temporada de teatres de la ciutat comptarà amb estrenes i també amb reprogramacions d'espectacles suspesos per la pandèmia. I en Esports TAC 12 narrarà en directe el TGN Bàsquet Club Bàsquet Valls de diumenge a 3:15 de la tarda. Un partit inèdit a la història de la Copa Catalunya i un derbi que ja hem obert avui amb la trobada de tots dos entrenadors al Sagrat Cor. Són els titulars d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Avui fa exactament 160 anys que es va estrenar la línia ferroviària entre Tarragona i València. Una commemoració que s'ha fet a l'estació de l'AVE del Camp de Tarragona, on s'ha parlat de projectes de futur. I un d'aquests passa per l'estació intermodal que s'ha de construir. Al costat de l'aeroport o en terrenys de Vilaseca. Doncs sembla, Àlex Alonso, que això encara no està clar, almenys de moment. No, i sembla que encara trigarem temps en saber quina és la decisió final, primer del Ministeri de Transports i després del govern espanyol. Per què? Perquè avui, aquí a l'estació del Camp de Tarragona, el comissionat dels projectes del corredor mediterrani, Josep Vicenç Boira, aquell comissionat, aquell ens que és l'encarregat de coordinar tots els treballs que s'estan fent al llarg de tot l'arc mediterrani per connectar amb ample europeu al País Valencià, Catalunya i al centre d'Europa, avui ha dit no saber-ne res i ho ha situat en un estudi preliminar, el que coneixíem ara fa uns dies, que està de moment a la taula del Ministeri, però que encara no ha arribat a aquells que han de coordinar el projecte, com és aquest comissionat. Per tant, Josep Vicenç Boira avui refredava les expectatives com a mínim d'una solució imminent respecte a aquesta futura estació intermodal. Ara per ara no tinc un projecte d'eixa magnitud que tindria que preguntar-se al Ministeri, efectivament, quines són les solucions que estan proposant. Per tant, de moment aquest estudi que coneixíem aquesta setmana seria un primer pas i estaria, com dèiem, en fase d'estudi preliminar aquesta possibilitat de que l'estació finalment no es situés al sud de l'aeroport, a tocar de la T11, i sí que ho fes en el punt on s'encreuen l'actual corredor mediterrani amb la línia convencional entre Tarragona i Reus. Ja seria, això sí, el terme de Vilaseca. Avui, que fa 160 anys de la concessió d'aquesta línia Tarragona-València, que, com dèiem, unia per primera vegada el País València i Catalunya, el repte del corredor mediterrani va molt més enllà. El seu objectiu és connectar mercaderies i viatgers d'aquest arc mediterrani amb el centre d'Europa. Per això,
I dintre del territori, dintre del Cap de Tarragona, una de les coses que més preocupa és el pas de les mercaderies per la línia de la costa i la reclamació que es fa des de molts punts d'aquí del Camp de Tarragona que aquestes passin per l'interior. En aquest sentit, Josep Vicent Boira també ha qualificat de notícia molt positiva els 800.000 euros que es destinaran a l'estudi que ha de tornar a organitzar tot el tram ferroviari al Camp de Tarragona. Creu que és una partida molt important i que pot donar solucions. Està en 800.000 euros, no és un estudi qualsevol. Jo crec que la seriositat de l'estudi està assegurada per aquesta quantitat de diners que el Ministeri dedica a l'estudi a la possibilitat de circulacions alternatives a l'actual en el Camp de Tarragona. La seva adjudicació serà imminent, tindrem de l'ordre de 12-15 mesos per a fer aquest estudi i en aquests moments serà el moment en el que se proposaran solucions a la situació actual. Receptes màgiques no n'hi ha. Per tant, també haurem d'esperar entre un any i 15 mesos per saber quines solucions es donen a que aquestes mercaderies deixin de passar per la línia de la costa. Per últim, Boira també ha valorat molt positivament els 1.500 milions d'euros que diu hi ha pressupostats en els pressupostos de l'any vinent pel corredor mediterrani des d'Andalusia i fins a la frontera francesa. Tot, com deien, amb la commemoració d'aquests 160 anys de la línia Tarragona-València, que es commemoren aquí al Camp de Tarragona amb una exposició itinerant que anirà passant per diferents estacions de les principals ciutats del recorregut. Després de 10 anys d'espera, avui s'ha obert al trànsit l'avinguda Lluís Companys d'Altafulla. És un carrer que ha de servir perquè circulin menys vehicles per l'avinguda Marquès de Tamarit, l'antiga Nacional 340, i també per facilitar l'accés cap a la zona de mar. A tocar és on el govern municipal té projectat aixecar-hi una residència de gent gran. És el moment en què s'ha obert a la circulació de trànsit i vianants l'avinguda Lluís Companys d'Altafulla. Fa més de 10 anys que s'hauria d'haver fet, però per desacords entre els propietaris de la zona de la cabana i l'Ajuntament, fins ara no ha estat possible. Per arribar a un conveni amb la propietat dels diversos propietaris d'aquesta Junta de Compensació de la Cabana per permetre doncs, que aquest vial sud, no? El vial nord seria la part de Marquès de Tamarit, el vial sud és Lluís Companys, doncs, per permetre l'obertura del carrer. En principi l'obertura del carrer no s'hauria de fer fins que no es desenvolupi el polígon urbanístic, no? Fins que no s'edifiqui, fins que no es construeixi, veient que això no anava a passar, portàvem 10 anys de demora, el que vam fer doncs, aquest conveni per tal de poder obrir el trànsit i els peatons doncs, aquest vial i obrir-lo en condicions i el dia que vulguin construir doncs, en aquestes 4 o 5 parcel·les que hi ha doncs, ja ho faran. Aquest estiu s'han fet les darreres actuacions com la instal·lació de l'enllumenat, la senyalització de les places d'aparcament i la finalització del carril bici. La inversió ha estat de 80.000 euros a càrrec de la Junta de Propietaris. Ara el consistori està treballant en un tram de la vorera del carrer Traginers per enllaçar-lo a l'avinguda Lluís Companys. Es tracta d'un nou vial reivindicat per poder descongestionar la circulació al carrer Marquès de Tamarit, principal vertebrador del municipi, i diversificar el trànsit especialment per anar al barri marítim. I sobretot la importància d'aquest nou vial és que descongestionem, ajudem a descongestionar doncs, la via principal, que és Marquès de Tamarit, no? Per tots aquells vehicles que venen des de Tarragona, doncs, que vulguin anar a Baix de Mar, doncs, directament per Lluís Companys ja poden anar cap a baix a la platja, no havent de travessar doncs, tot Altafulla per Marquès de Tamarit. Ara l'Ajuntament planeja en aquests terrenys construir una zona verda en aquesta zona i a tocar de la piscina municipal la futura residència de gent gran. La resta de parcel·les són de propietat privada. El radar mòbil que ha posat en marxa la policia local de Vilaseca començarà a multar a partir del novembre. Fins ara només s'ha advertit els vehicles que superaven el límit de velocitat, però a partir del mes vinent es començaran a posar sancions. L'avinguda Pere Moles o el Raval de la Mar són alguns dels punts on es detecten més infraccions. És una imatge habitual a Vilaseca en les darreres setmanes. Agents de la policia local instal·len un radar mòbil a l'avinguda Pere Moles. És un dels punts detectats pel cos on es produeixen més superacions de la velocitat permesa, en aquest cas, excepcionalment, 50 km per hora. La parella ha arribat a Vilaseca, s'ha dit per la Direcció General de Trànsit, i té com a objectiu ajudar a la pacificació del trànsit, més després de l'entrada en vigor de les noves normes que limiten la velocitat a molts punts fins als 30 km per hora.
És un radar mòbil, el qual ens permetrà doncs, bellugar per diferents indrets del municipi, amb el qual la nostra policia té detectada doncs, la incidència de que hi ha més incompliment de les velocitats que estan permeses, i a partir d'aquí doncs, bueno, esperem que tot això doncs, corregeixi els mals comportaments d'algun dels conductors i també doncs, serveixi doncs, perquè tothom circuli amb més tranquil·litat per les diferents vies del nostre municipi. De moment, els conductors que superen la velocitat permesa només reben a casa una advertència de la infracció, una situació que canviarà a principis de novembre, quan es començaran a imposar les primeres sancions. Des del consistori diuen que de moment s'estan trobant menys infraccions de les que esperaven. Amb el sentit de no excessos de velocitat exagerats. Vull dir, estem parlant de 10, 15, 20 km per hora màxim, més del que estaria permès circular en aquestes vies. A més de l'avinguda Pere Moles, altres punts de la ciutat on s'instal·larà el nou radar seran l'avinguda Ramon d'Olzina o el Raval de la Mar, entre d'altres. SOS de la Protectora d'Animals de Torredembarra podria tancar a finals d'any perquè el propietari dels terrenys que ocupa es vol vendre. Això deixaria sense llar els prop de 300 animals que ara mateix tenen. Per això, ara els esforços se centren en aconseguir 120.000 euros per poder comprar els terrenys o buscar famílies que els adoptin. Treballadors i voluntaris de la Protectora d'Animals de Torredembarra treballen a contrarrellotge per aconseguir una solució perquè el 31 de desembre l'equipament no hagi de tancar les portes. Després de molts anys de servei, el propietari dels terrenys on es troben se'ls vol vendre i això els obligarà a marxar. Per això han engegat una campanya de micromecenatge per aconseguir 120.000 euros, l'import dels terrenys. Un objectiu que saben que és complicat d'aconseguir. Per això també estan buscant famílies que acullin a un dels més de 200 gossos o 80 gats que hi ha aquí. Estamos en una situación muy crítica porque necesitamos comprar el terreno o, en el caso de que no se pueda llegar a la cifra, que son 120.000 euros para poder comprar esto, necesitamos cases per a tots els animals que tenim aquí. La possibilitat de trobar un terreny nou és complicada. Es necessita amb unes característiques molt concretes i l'inversió per construir les noves instal·lacions també és molt elevada. La fi del servei suposaria deixar molts municipis de l'Alt i el Baix Camp, Tarragonès i Baix Penedès, sense tenir cap lloc on portar els animals que es capturen pel carrer. Nosotros damos servicio a todo el Consell Comarcal del Baix Camp y el Consell Comarcal de l'Alt Camp, en el qual hacemos recogida d'animals abandonats. Per aquest motiu, des de la Protectora també demanen una major implicació de les administracions. El desenllaç d'aquí a 2 mesos i mig. Pas més cap a la normalitat a partir d'aquest divendres. El govern ha anunciat més flexibilitat en algunes mesures que encara estaven vigents. A grans trets són aquestes que veuen. Les discoteques i, en general, els locals d'oci nocturn passen del 70% d'aforament al 80%. Això sí, farà falta encara el passaport Covid. També s'amplia l'aforament als gimnasos i als recintes esportius tancats que ja podran omplir-se, podran ser del 100%. Això sí, caldrà portar la mascareta. I una altra novetat estan les activitats extraescolars. Els grups passen a ser considerats com a grups bombolla i si aquestes activitats es fan a l'exterior ho podran fer també sense mascareta. I tot això amb aquestes dades de la pandèmia avui al Camp de Tarragona amb dues notes negatives. Un mort més, no en teníem cap des del 9 d'octubre i gairebé un centenar de nous positius en un sol dia, és el doble de la mitjana que estàvem tenint darrerament. Els indicadors de perill continuen dins paràmetres moderats sense que cap termòmetre s'hagi disparat, però encara hi ha 12 pacients a les UCIs, a les unitats de cures intensives i 23 a planta hospitalària. En total, el territori acumula 1.215 defuncions pels efectes directes de la pandèmia. La nova temporada dels teatres de Tarragona començarà el 5 de novembre. La programació d'hivern i tardor del Teatre de Tarragona i el Metropol compta amb algunes de les principals estrenes del sector i també amb espectacles cancel·lats la primavera passada. L'òpera La filla del mar, El gran comediant o una altra òpera, la del Barber de Sevilla, seran alguns dels plats forts d'aquesta temporada. Tarragona aixecarà el taló el pròxim 5 de novembre. El tret de sortida de la nova temporada de les sales de la ciutat serà el Teatre Tarragona amb La filla del mar, una adaptació musical del clàssic d'Àngel Guimerà.
La programació de tardor-hivern inclourà algunes de les grans estrenes teatrals de l'últim any, com la nova producció del tàndem Joel Joan Héctor Claramunt, El gran comediant. També hi haurà òpera de la mà del Cor Amics de l'Òpera de Sabadell, que portaran El barber de Sevilla de Rossini. A més, s'han volgut recuperar els espectacles suspesos per les obres al vestíbul del Teatre Tarragona el passat mes de juny. És el cas de la trilogia de Shakespeare de Marc Chornet o l'obra de Didelles Solitudes. L'aposta de l'Ajuntament de Tarragona per mantenir les programacions, els públics i el teixit cultural és més necessària que mai. Ara que sembla que comencem aquesta represa i que esperem que no haguem de fer cap passa enrere. En l'apartat musical destaquen els concerts de la Franz Schubert Filharmonia, que estarà acompanyada per la violinista Alexandra Soum i els directors Paul Agnew i Javier Perianes. Pel que fa als més petits de la casa, el Teatre de Tarragona acollirà una funció per a tota la família un diumenge al mes en el marc del cicle Petit Tarragona. La primera serà Soc feliç, de la multipremiada de Mari Gelabert, un espectacle amb circ, titelles, dansa i els grans èxits de l'animadora barcelonina. El que s'intenta és dur a terme una programació equilibrada en quant a gèneres o propostes escèniques, és a dir, toquem diferents tipus d'espectacles, des de teatre, titelles, teatre musical, màgia, i també equilibrada en quant a franja d'edats. Els abonats podran adquirir les entrades durant el 28 i el 29 d'octubre. La venda al públic general s'iniciarà el 3 de novembre al web entrades.tarragona.cat i a les taquilles del Teatre Tarragona. I la dansa i el teatre gestual seran protagonistes a Reus aquest cap de setmana. Torna al Festival COS amb una desena d'espectacles. Entre aquests, un de quilòmetre zero, produït per la coordinadora d'escoles de dansa autoritzades de la capital del Baix Camp. El Festival Internacional de Moviment i Teatre Gestual de Reus torna després del parèntesi de l'any passat, en què la pandèmia va impossibilitar la seva celebració. S'hi han programat una desena d'espectacles repartits a 5 espais, també al carrer. Entre ells, els organitzadors han recuperat 3 dels artistes programats inicialment l'any passat, 2 dels quals actuaran amb nous espectacles. Tenint en compte que l'any passat no vam poder gaudir del festival, malgrat que estava programat, el que sí que hem volgut ha estat reprogramar per algunes d'aquelles companyies, tal com també hem anat explicant sovint, del compromís amb els artistes i, per tant, doncs, creiem que és necessari no deixar ningú enrere. Cero en Conducta, Cienfuegos i l'Àlia Aiguader són els artistes reprogramats en una edició que també comptarà amb la dansa contemporània d'Akira Yoshida o espectacles premiats a altres festivals com els que presenta Marqueline. El festival també tindrà regust local amb una cloenda protagonitzada per les companyies juvenils de la coordinadora d'escoles de dansa autoritzades de Reus, amb una aposta per la seva professionalització. Vam pensar que era una oportunitat, no?, de donar a conèixer aquesta tasca que estem fent a les escoles, com deia molt bé el regidor, que tenim alumnes que fan alguna cosa més, no? que estan en un camí professional, que és un objectiu llunyà, però que comencen a fer les seves primeres passes, no? Els coreògrafs reusencs Quim Vigues i Teia Monner també seran presents en la programació amb espectacles de les seves companyies. Moment ja per fer una breu pausa. De seguida tornem amb moltes més informacions d'aquest dimecres. Una setmana intensa esportivament parlant, perquè diumenge narrarem en directe el TG Nova Bàsquet Valls, el primer derbi entre tots dos equips a la Copa Catalunya. Aprofitant la cita especial, hem aplegat els dos entrenadors, Víctor Neila i Benet Ibáñez, sobre la pista del Sagrat Cor. És la seu d'un partit que, com dèiem, seguirem a la tele amb els comentaris de Jesús Sarmiento i Albert del Rey. A la segona part també anirem fins a Valls, que avui està de celebració perquè falten 100 dies per les festes decenals. Ara, però, toca Santa Úrsula i per això hem volgut anar fins a la Sala Sant Roc, on hi trobem una exposició amb tot tipus d'objectes que tenen un nexe comú, com és el món dels castells. De seguida ens hi passem. Fins ara. TAC12, aquesta casa, emetrà en directe el TGN Bàsquet Valls d'aquest diumenge a 3:15 de la tarda. Derbi inèdit a la història de la Copa Catalunya i que ha començat ja avui al pavelló del Sagrat Cor amb la trobada de tècnics.
Una imatge que, en cas de repartir-se anys vinents, significarà que el territori guanya pes a la màxima categoria del bàsquet català. Víctor Neila ha obert les portes de casa seva a Benet Ibáñez. Són l'entrenador anfitrió i visitant del TGN Bàsquet Valls de diumenge. Les tarragonines arriben invictes amb 3 victòries i les vallenques recuperades gràcies al primer triomf en 4 partits. Més enllà de la lectura esportiva, ha de ser una festa per al camp de Tarragona. També una oportunitat promocional, que el partit pugui seguir-se mitjançant TAC12. I ojalà això es pugui repetir en altres temporades. És evident que pel bàsquet del territori és bo que hi hagi aquests partits, i són partits diferents, a més, que els gaudeixes d'una altra manera. Jo crec que el Valls serà un equip perillós, arribi com arribi, i hem de ser conscients d'això, no? I nosaltres juguem a casa, i l'únic que hem d'intentar és fer les coses bé. Es farà per la tele, la gent ho podrà gaudir, i bueno, les jugadores ho han de gaudir, ho han de disfrutar. Evidentment que hem de competir-ho i hem de treballar-ho, i bueno, hi haurà els seus nervis en un equip com l'altre, i se l'emportarà segurament l'equip que tingui els petits detalls. Les dues plantilles es coneixen molt bé, tant com els dos entrenadors, que afronten amb il·lusió el duel entre les Liles i les de l'Alt Camp. Un senyor i un amic, molts anys ens coneixem, i és, bueno, és una gran persona, molt, bueno, treballa molt bé els seus equips, jo el conec de tota la vida, que bueno, som tots així grandets amb això del bàsquet. I sí, senyor, és un senyor fora de la pista, dintre les pistes. Compartim molts anys, no?, de trajectòria, i ens coneixem de fa molts anys, i jo crec que sí que és més... Bueno, el dissabte hi haurà rivalitat esportiva, però davant de tot hi ha l'amistat. Divendres farem la prèvia basquetbolística del TGN Bàsquet Valls, que explicarem diumenge en directe des de 5:45 de la tarda, amb la narració de Jesús Sarmiento i els comentaris tècnics d'Albert del Rey. La primera federació no espera ningú. La part alta de la classificació ha accelerat i el líder se situa ja 8 punts per damunt d'un Nàstic, que això sí, continua en zona de play-off i que sembla tenir la situació prou controlada. No volem espantar ningú, però la dada és contundent. Els 4 equips que precedeixen el Nàstic, Vila-Real B, Atlètic Balears, Albacete i Algeciras, van guanyar el cap de setmana anterior com a visitants, just l'assignatura pendent de Raúl Agné i els seus jugadors. I no tan sols això, cap dels 4 millors de la primera federació ha perdut un sol partit les darreres 4 jornades. Qui s'adorm s'allunya del futbol professional. Sorprèn que el Vila-Real, crec que són 7 victòries, juguem part, potser, i... És que és molt difícil el que està fent, no? Jo no, espero que baixi el pistó, espero que comenci a perdre punts, perquè no és normal. És més normal el que estem fent, els, crec que és ara l'Albacete, el Baleares, es trau 2 puntets, que al final no és ni un partit, i és mantindre, pues, lo que diem, guanyant a casa i donar ese cop en la taula guanyant fora, no? Hi ha altres lectures de la situació actual, i la més maca és la que recorda que els tarragonins sumen 4 victòries consecutives davant la seva afició, que aquest cap de setmana tindrà ja via lliure d'accés al nou estadi en el primer compromís sense restriccions d'aforament. I si l'agrada i creu, el visitant pateix. És el torn del Linares Deportivo, quart per sota. És que és molt important per a nosaltres que vinguin a recolzar-nos. El nou estadi ple és una barbaritat. Jo he vist en vídeos, així sí que he vist quan hi ha gent, ja es nota. Pues imagina si venen el doble de persones. Qualsevol equip és fort, no? Però jo crec que no podem fallar i hem de pensar partit a partit, perquè el Linares tindrà les seues armes. Sí que és veritat que potser no siga... amb aquests equips de pressupost molt elevats. Recta final del procés de recuperació de Nil, Carlos Albarrán i Pol Ballesteros. Veurem, però, si és suficient per arribar a temps a diumenge a les 12 del migdia. Dia important avui per Valls. Falten exactament 100 dies per les properes festes decenals. Entre els preparatius per la gran cita, ara els actes se centren en Santa Úrsula. Ahir es va presentar el llibre que surt del simposi casteller que anualment se celebra coincidint amb la fira des del 2011. L'any passat, però, no hi va haver simposi a causa de la pandèmia i, per tant, tampoc llibre amb les seves conclusions. Per suplir aquesta absència, Cossetani Edicions ha editat un llibre en què 13 periodistes i cronistes castellers s'endinsen i reviuen l'última diada de Santa Úrsula celebrada abans de la pandèmia. Una diada històrica per la magnitud dels castells carregats per les dues colles vallenques. Aquest llibre recull el testimoni de diversos periodistes d'escrits que van fer en funció d'una diada de Santa Úrsula excepcional, que a més en aquell moment no se sabia que seria l'inici d'una interrupció dels castells, que esperem que sigui com més breu millor, però vaja, segur que és un moment històric. En aquell moment sí que sabíem que era una actuació excepcional per part de totes dues colles, amb la consecució d'un castell completament inèdit.
Un altre llibre, aquest dedicat al pare Bernat Morgades. Ens explica la vida d'aquest sacerdot espluguí, que va ser el primer català en tornar al monestir després de quasi un segle estant deshabitat. El treball s'ha gestat durant 2 anys amb documents extrets del monestir i dels arxius de l'Església a Roma i compta amb el pròleg del mateix abat de Poblet. S'incorpora com a primer català a la comunitat de Poblet, que hi juga un paper fonamental durant la dècada 40-50, i que després, per un cúmul de raons que ara no es poden resumir, diguem-ne, cau en desgràcia dels seus superiors i és expulsat, foragitat de Poblet, i és obligat a viure rodant d'un monestir a l'altre per França durant 13 anys i que no se li permet el retorn a Poblet gairebé fins a allò que en llatí es diu in articulo mortis, no? És a dir, quan ja se sap que està incurablement malalt. I avui acabem entrant a la sala Sant Roc de l'Institut d'Estudis Vallencs. És aquí on hi trobem una exposició amb objectes de tota mena relacionats amb el món casteller. Obres d'art, fotografies de Pere Català Pic, les primeres postals castelleres i diferents expressions de marxandatge, com poden ser bitllets de loteria, sobres de sucre i altres elements. Tots tenen el mateix denominador comú, els castells com a protagonistes. Aquesta mostra sobre col·leccionisme casteller es pot visitar fins al 31 d'octubre. Nosaltres tornem demà. Que vagi molt bé. Adéu-siau.